Amorosa, de Joaquim Maria Bartrina. Abans que tu, jo n'he estimat una altra. Amb ella he estat ací. I sé tots els camins i les dreceres que hi ha en aquest jardí. Darrere aquelles mates oloroses, la fita sé que hi ha. No hi arribem, que ací un altre dia encara podrem tornar. L'amor, quan és amor, és llum de vida. Quan és desig, és foc. Quan és goig, és un llamp. Tot ho fa cendre i dura sa llum poc. D'amor o enuig, a tots los set matisos de l'arc de Sant Martí, allí on acaba el blau i el verd comença, qui és l'home que ho pot dir? Darrere aquelles mates oloroses, la fita sé que hi ha. No hi arribem, que així un altre dia encara podrem tornar. Heu escoltat Amorosa, de Joaquim Maria Bartrina.